Gràcies, president. Ja a l'antiga Grècia, durant la celebració dels Jocs Olímpics, els conflictes entre les ciutats i estats es posposaven per l'anomenada treva olímpica. Va ser així com es va aconseguir l'acord de pau més durador de la nostra història. I és que quan el baló roda o bota, o quan el jutge dona l'eixida, no importa el color de pell, com s'ha dit, i tampoc el gènere, la llengua o la procedència dels participants. Probablement, junt amb la música, l'esport siga el llenguatge més universal que coneixem. Els valors positius que porta implícits són universals i ens hem de servir per millorar la nostra societat i, sobretot, la nostra cohesió social. L'esport, en alguns casos, és l'excusa perfecta per molts xiquets poder anar a l'escola, per tindre una motivació per anar a l'escola i per poder fer una menjada al dia o poder aprendre hàbits d'higiene. Per tant, no hi ha dubte que la pràctica esportiva és una magnífica ferramenta d'inclusió social, però pensem que no podem deixar les institucions només a les associacions, institucions privades que facin aquesta feina i que posen tirites a aquelles ferides que deuríem fer des de les administracions una cura més profunda. Per tant, facilitem les ferramentes, ho hem de fer, i estimulem la cooperació amb la societat civil per tal de desenvolupar accions que contribuïsquen a la integració, potenciant els valors positius de l'esport per aconseguir la igualtat, la veritable igualtat. Per això seria decisiu obrir des de la Unió un diàleg multidisciplinar i intercultural junt amb polítiques transversals que estimulen la integració, la reducció de desigualtats i el treball de la pau, aconseguir la pau a través de l'esport. Gràcies.